Molt bé, aquí tenim el, el compost de l'antic vàter sec, ja a punt per fer-lo servir. Un compost un metro cúbic, i aquí al costat, bueno, aquí tapat, tenim un altre metro cúbic de compost de vàter sec. I ara per aquí, bueno, només una pinzellada del nou vàter sec que estem començant a construir ara ja a partir de la setmana que ve. Ara aquí Serà la zona del nou vàter sec, una zona de quatre de, de per un d'alçada. Serà el, el nou vàter sec ja perquè ens durin un any o dos mínim d'ús, de, de temps de vida, fins a reciclar-lo. I practicant el compost, reciclatge dels residus orgànics i aquí la finca.